moltíssimes gràcies per organitzar aquest acte. Sobretot, moltíssimes gràcies a totes i cada una de vosaltres, a tot i cada un dels col·lectius d'aquesta ciutat, per estar fent de Manresa avui la punta de llança del moviment popular als Països Catalans. Gràcies. Gràcies per saber que la política es fa al carrer. Gràcies per saber que per moltes institucions que tinguem, si no tenim base, no tenim organitzacions autònomes i no tenim moviment popular, ho perdem tot. Gràcies a la PAC per la dignitat, tot i que ens diguin que som una organització criminal, nosaltres, jo ja em declaro directament part d'aquesta organització criminal. Gràcies per aguantar i gràcies per estar cada dia a la trinxera de la dignitat i gràcies per fer allò que la Marguerite Garcés en diu a nosaltres, que és tota aquella gent amb la que et trobes a les barricades quotidianes i de cada dia. Gràcies. Deia Fuster que només criden per veure si ens faran callar. I a nosaltres ens criden, ens insulten, ens ridiculitzen. El que no saben és que no ens faran callar mai. De fet, el que primer hem de fer per presentar aquesta campanya de municipis feministes és reconèixer la tasca, la feina i l'enorme contribució de tots els moviments feministes. És un reconeixement sincer, gegant, és a la seva tasca imprescindible, a la seva tenacitat. És l'escola de desobediència i de fer política des de l'alegria més bonica de totes. I potser a l'esquerra independentista i a l'esquerra anticapitalista hem tardat massa temps a incorporar la perspectiva feminista com a element central del nostre discurs i pràctica política. I no ha sigut perquè les feministes no ho haguem intentat una vegada i una altra. Ha sigut segurament perquè ens hem hagut de barallar amb els nostres propis companys. Per tant, el primer reconeixement imprescindible al moviment feminista. I és que això dels municipis feministes és un repte. De fet, des de l'esquerra independentista i des de la CUP hem decidit que aquest repte val la pena i que aquest repte és imprescindible. Som conscients que a la CUP juguem en institucions on són terrenys de joc on nosaltres sempre perdem. Són terrenys de joc fets per les èlits i pels interessos de les èlits. Són terrenys de joc que reprodueixen l'estatus quo, que són part de l'ordre de tot allò que genera desigualtat i tot allò que en genera despossessió. Som conscients que en matèria d'igualtat i de polítiques de dones, des de les institucions es fan discursos formals, buits de contingut i que es queden en la mera igualtat, que no vol dir res, i en la mera conciliació, que vol dir que les dones continuem fent totes aquelles tasques que continuem fent, això sí, amb una mica més d'organització. Nosaltres volem que la campanya de municipis feministes, com a repte que és, pugui ser un ariet de ruptura a les institucions. Sabem que els feminismes tenen avui dia el potencial transformador i revolucionari, perquè van assenyalar l'estructura de l'ordre, de la divisió sexual del treball, l'estructura que, com deien les companyes anteriors, ens afecta a casa, a la feina i també al llit. Volem portar feminismes a les institucions que siguin feminismes de classe, que siguin feminismes antiracistes, que siguin feminismes que treballin per aquella senzilla però tan complexa i idea radical que les dones són persones. I tenim claríssim que en minuts de silenci no s'acaben els feminicidis. I això ens ho hem de recordar sovint, per si algun dia ens oblidem que aquelles institucions no són el nostre terreny de joc. Com us deia, els municipis feministes són un repte i ens hi comprometem. Ens comprometem a treballar perquè el moviment feminista esbotzi les portes d'aquells palaus plens de moquetes. Ens comprometem a treballar i a lluitar amb ungles i dents per posar la vida al centre, perquè si no, no val la pena. Si no, aquesta no és la nostra, la revolució. Ens comprometem amb les organitzacions feministes, perquè són sempre qui va davant i són la punta de llança de totes les polítiques que ens ho transformaran tot. I ens hi comprometem perquè és imprescindible, perquè ens hi va la vida, perquè cada dia ens assassinen. És imprescindible posar-nos les ulleres liles, és imprescindible lluitar contra el patriarcat perquè ens mata, és imprescindible visibilitzar i rebentar totes les normes que ens oprimeixen i és imprescindible plantar cara a la por.
Jo no us diré res més, us deixarem la Maria, no us més dir-vos que visca la lluita feminista, gràcies per tot i seguim.